adjudicator might just set you free. Yeah! Thank you.
Moltes gràcies. Gràcies. Aquí. Gràcies per venir. Estem molt contents de tocar a la nova Jaskaba i presentar aquest disc Baggage que fa molt de temps que en el meu cap tenia ganes de gravar, d'enregistrar i de fer. Són cançons d'harmònica, temes d'harmònica que he anat composant durant els darrers anys i que també ens han comptat amb l'ajuda inestimable del meu gran amic Valentí Moya, que aprofito per presentar, aquí, que tots coneixeu, gran guitarrista. Perquè ho veieu, efectivament, aquí, aquí té forma aquesta idea que s'ha anat generant durant molts anys i que jo ja porto molts anys tocant amb molts grups, molts estils, però tenia pendent aquesta cosa de fer el projecte meu que avui teniu l'ocasió d'escoltar. Hem començat amb una peça que es diu Blow Me Away, pensada efectivament per l'harmònica, aquest petit instrument, l'harmònica diatònica, que aniré presentant en diferents aspectes d'ell, no? Perquè m'agrada explicar que l'harmònica diatònica té moltes cares, té moltes històries i no tothom coneix tota la quantitat de música que es pot arribar a fer amb aquest petit instrument. Es pot fer realment moltes coses i és la idea que jo tinc i que intento explicar i promoure també, harmònica diatònica. D'acord? Ara, doncs, hem fet Blow Me Away, farem un blues molt tranquil també, però que mostra un altre aspecte curiós d'aquest instrument. Un tema que es diu Opaly.
Que era un blues lent, tenia aquest color blau, no, no sé si s'ha vist el color blau. I vaig dir, no puc posar blau ni blues. Busco el diccionari opalí, opalí, o apalí, cadascú que ho interpreti com vulgui, però em va agradar el nom i així es va quedar. I ara no, ara ho vaig fer en anglès, road side check. És que són temes composats en aquesta època de pandèmia, de confinament, no? I jo anava amb cotxe per aquests mons de Déu i cada dos per tres em trobava controls i coses d'aquestes i vaig dir, hòstia, he de dedicar un tema que parli això de controls de policia i coses així, no sé, i em va venir aquesta melodia perquè, clar, no hi ha lletra. És que, clar, us heu d'imaginar vosaltres, perquè la meva imaginació a vegades se'n va una mica de l'olla. Roadside check és aquest control que hi ha al costat de la carretera. Bueno, hi havia de sonar una mica així entre blues, New Orleans, no sé. Andreu, si us plau, un aplaudiment per aquest gran baterista, Andreu Moreno. Ell ens ho explica ara millor. No veieu ja la policia allà parada a la carretera? Bueno, pot ser que veieu gent disfressada de carnaval també ballant. Però jo veia Mossos d'Esquadra.
Jordi Blanes. Jo, de veritat, estic aquí, però estic flipant amb aquests músics, d'acord? Són amics, però és que no puc evitar, és com si estigués a baix. Començant amb Valentí, però ara heu escoltat, si us plau, un aplaudiment per en Jordi Blanes Petit. També en Bernat Casares. Esta és tu parròquia, nen. I l'Andreu Moreno. Realment és com si m'hagués tocat la loteria. Va, seguint amb aquesta història, dius, he de fer un disc d'harmònica i clar, no podria condensar tota la quantitat de coses que tinc al cap pensant en harmonicistes, però volia dedicar una peça a un grandíssim referent que és Little Walter. I anem a fer un blues. Però clar, aquest home resulta que el va tocar, tot i que tocava la diatònica. Vosaltres, si sentiu diatònica, dius, és igual. La petita, la de 10 forats, d'acord? L'harmònica diatònica, la més popular. Però resulta que n'hi ha un altre, que toquen grans harmonicistes que han tocat, com ara anava a dir, tots Tillemans. No, no diguis tots Tillemans, Joan Pau, perquè és massa bèstia, l'harmònica cromàtica. Ara els ensenyo. Està aquí. És més gran. Sembla més instrument, clar que sí. Bueno, Little Walter resulta que tocava blues, tocava la diatònica, però va agafar i va fer aquesta peça i la va tocar amb l'harmònica cromàtica. I no és el meu instrument, però vaig proposar-me intentar-ho. Llavors vaig enregistrar aquesta peça que es diu Up the Line, dedicada a aquest gran harmonicista, Little Walter. I Bernat, què? Comenceu-la. Your own desire. You're acting funny lately, trying to drive my love away. But I'm putting on you, baby, and I'm cruising on up the line. And if I stay another day, it's gonna drive me out of my mind. You took me away from home when I was just a little child. Made all kind of promises and it was all a line of jam. But I've been putting on you, baby, and I'm cruising on up the line. And if I stay another day, baby, drive me out of my mind. Mm-hmm.
Thank you.
the station and I'm all packed up to go. There ain't no use in work, I won't be back no more. And I'm putting on you, babe, another day, baby. Drop me out of my què tal esteu? És que a mi m'agrada xerrar. De tu a tu. Hosti, tu, que bé. Bueno, coses que passen amb l'harmònica, no? Si us ho vols explicar tot, no sé si podré. Però hi ha una cosa bàsica, que l'harmònica, quan la compres des del primer dia, la pots tocar. No fa falta estudiar res de música, eh? Ho pots fer des del primer dia, val? Us hi veieu amb cor o no? No? Bueno. Pues, per no tocar aquesta melodia me'n vaig inventar una, però va per aquí la cosa. Els primers harmonicistes tocaven l'harmònica així. Aquesta és una harmònica amb tonalitat de sol i tocaven amb tonalitat de sol. Després vam fer coses, les anem, diguéssim, sofisticant i fem diferent. Però... jugaven molt amb la llengua, aprofitaven aquesta cosa, peculiaritat que té l'instrument, que pots fer acords. Ojo, un instrument de vent que pot fer acords. Vale, que és petit, però la trompeta no pot. D'acord? Bueno, fem una cosa que és jugar amb la llengua i apoyem i juguem així. I m'agrada fer aquest homenatge als primers harmonicistes que jugaven amb aquest estil. I aquesta peça doncs juga sobre això. Però passen coses també després. Ja ho veurem. Es diu Mars Smile. Thank you.
Moltes gràcies. Segons el tema, tries l'harmònica. Sempre pregunten, per què tantes harmòniques? Bueno, doncs perquè sembli que faig alguna cosa, perquè escolta, aquí al costat d'aquests instruments de debò, no? Bueno, cada una té una tonalitat i algunes especials, com aquesta que l'he modificat una mica. Cada una té el seu sentit. I ara vaig a fer una peça doncs, d'un altre estil, és un vals, i podria tenir relació amb músics amb els que he tocat d'estils més melòdics, bluegrass, violins, això ens va inspirar també per un banjista, és una peça que em va venir al cap, i es diu Dolça, no sabia com dir-ho, perquè pretenc això, que sonés dolç, a veure si ho aconseguim. Thank you.
Merci beaucoup. I dins d'aquesta història de l'harmònica, bueno, com l'he viscut jo, perquè no l'he viscut d'una manera gaire normal tampoc. Un dels harmonicistes que em va impactar quan vaig començar és un francès que es diu Jean-Jacques Milteau. I dic, ostres, ja que faig el meu disc d'harmònica, doncs vaig a dedicar-li també una peça. No? Aquests músics hi ha els antics, aquests bluesmans, com abans hem dit, el Little Walter, Sonny Terry, Sonny Boy, però en Jean-Jacques Milteau realment va obrir l'harmònica i curiosament aquí a Europa ens va obrir els ulls a molts harmonicistes dels que tocaven l'harmònica petita. Em diu, ostres, tot això es pot arribar a fer amb aquest instrument. I efectivament. I després, bueno, he tingut amb el temps la sort de coincidir amb ell i tocar amb ell, i bueno, per mi és un referent. I vaig pensar, a veure, quina peça, perquè té tantes peces. I no sé per què se'm va ocórrer la més complicada, Valentí. Per què vaig fer això? I és una peça, l'harmònica diatònica, per, més o menys, perquè veieu, té 10 forats. És com si miréssiu al piano i només hi ha tecles blanques, per dir-ho alguna cosa. I has de fabricar les negres, d'alguna manera ho has de fer. I amb unes tècniques especials de respiració, en fi, una cosa una mica curiosa, les pots arribar a treure, però no tothom ho sap fer. I aquesta peça va oscil·lant de tonalitat, en fi, i amb una sola harmònica, llavors era un repte. En fi, aquesta es diu Blues Harp, i ja veureu que bueno, passen coses. Andreu, tot teu. Thank you.
Espero que en John Jack Milto estigui content. Segur que sí, no? Va, anem a fer una altra peça. I dins del camp de l'harmònica, evidentment, he fet molta música country i tenia ganes de fer una peça amb aquest aire. I això es diu Les Carretes, que és un lloc que està a Argentina. I bé, jo per qüestions familiars he estat allà a Argentina diverses vegades i se'm va ocórrer aquesta melodia allà a Les Carretes. Va ser així. I anava a fer aquesta peça amb aire de country, és un lloc realment de camp i mira, em fa pensar, et situes. Ai, Oriol, sisplau, un aplaudiment per l'Oriol Becardit, que és el tècnic, que està darrere vostre, però fa... Realment avui ens ho ha posat fàcil. Gràcies per la paciència. Aquesta, si li vols donar un punt de reverb...
Moltes gràcies. Algun comentari? A vegades portem una persona, que bueno, en realitat és una personeta, perquè és el teu fill, Max, però que ens va molt bé sempre que ve, perquè alguna opinió, algun comentari, i com que és el teu fill ens deixa molt bé. Però va bé per fer un glob, però si voleu dir alguna cosa, Joan, Josep, estimat, també, com va tot? Bé? I companyies, que no us veig gaire. Assumpte, aquí, bé. Ha vingut la teva germana al final? Gràcies, va, això és el que necessitava. És que ara en ve una que de tela, eh? Cremarem calories, companys. Bueno, dins de l'estil d'harmònica, jo m'hi vaig ficar a tocar amb músics que tocaven bluegrass, que és banjo, violí, mandolina. L'harmònica no és habitual en aquest estil perquè és una mica bèstia. Melòdicament va molt ràpid, en fi, però és una cosa que em va motivar molt i he estat molts anys tocant amb la Barcelona Bluegrass Band i buscant aquestes melodies que tocaven els violinistes de bluegrass. Ells en diuen fiddle, que és allà als Estats Units, és el violí, li diuen fiddle, els que toquen bluegrass. I amb l'harmònica a vegades pretens una mica aquestes melodies de violí. I se'm va ocórrer fer aquesta, dedicada a grans harmonicistes com Charlie McCoy, Norton Buffalo i molts més que van buscar aquest so. No gaires, realment no hi ha gaires xalats que facin això amb l'harmònica, perquè és una mica... Però penseu, imagineu violins. Thank you.
Bufanúvols es deia aquesta. I per tant, si us agrada la idea, tenim els discos allà que en Xavi de la Barra ens ajudarà a vendre'ls. Avui és el Black Friday, fem preu de Black Friday. Vale? No sé com va la cosa, 10 euros. Els primers enregistraments d'harmònica, sempre parlo d'aquesta, l'harmònica diatònica, curiosament eren harmonicistes que feien imitacions de trens de vapor. Els d'ara no valen res, els que feien soroll, que treien fum i portant tot aquell ritme que després realment va influenciar molt en la música, no només amb els harmonicistes, sinó amb els pianistes que fan bugui-bugui ritme de tren, en fi. I naturalment, si fas un disc d'harmònica pensant en aquests estils, havies de fer una peça dedicada a aquests harmonicistes. Jo vaig fer aquesta que es diu Steam Wheel, que precisament parla d'aquest mecanisme dels trens de vapor. Aha, una miqueta de reverb, pare. No. Pot imaginar que esteu a l'estació.
Bernat Casares. Jordi Blanes Petit, al baix. A la bateria, Andreu Moreno. I el meu gran amic i mestre espiritual, Valentí Moya. Aquí Joan Pau Comelles, gràcies per venir. Gràcies, David. Hi ha vingut gent amb crosses i tot avui, hòstia. Gràcies a tots els que heu vingut de fora de Terrassa, que sé que n'hi ha molts. Ah, fantàstic. Bueno, ja que tinc en Valentí aquí, que ell és un mestre de mestres, i amb ell em vaig atrevir, em vas enredar també, a fer un disc de jazz manuix. Però ell és el mestre de jazz. Anem a fer una peça, trencant una mica el repertori que teníem avui, però teníem ganes de fer alguna cosa diferent també, fora del disc, però que també tenim un disc de jazz manuix que està allà, si voleu, que es diu Coincidències, perquè amb en Valentí és que només hem fet que... M'he trobat que coincidències. Un dia buscàvem el títol, això és una història d'una altra cosa, d'un altre disc, i no teníem el títol del disc. I no sé, vaig somiar que havia de dir-se Coincidències. Em vaig aixecar l'endemà, dic, vale, he somiat que s'ha de dir així. I va ser així. Coincidències. És que, i això són coincidències també amb aquests grandíssims músics. Anem a fer aquesta peça de Dorado Smith, que això no sé si és un nom real, és de debò? És que, com es pot dir una persona Dorado Smith? Però... no ho sé. Smith, sí, però Dorado. Va fer Bossa Dorado.
Valentí Moya. Thank you.
Hola. Sí. Bueno. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. No sé si em deixaré... Bueno, començant per Oriol Becardit, fantàstic el so, ets un mestre. En Xavi, en Cesc, que ens ajuda sempre. I a tots els amics d'aquí. I naturalment també en Roman, que ha vingut a filmar. Esperem que haguem sortit guapos. Gràcies Roman, gràcies Pepe, Josep, els meus amics. Que, bueno, i tots vosaltres, és que clar, David, Assumpta, en fi, Joan, tota la colla que porteu aquí. I ja està, i acabem, però farem una peça més. Aquesta... Sí. Sí, és un concert que va així, no hi ha avisos, és de principi a fi, quan acabem aquesta s'ha acabat, perquè volíem presentar el disc i d'això es tracta. I aquesta peça me la va composar en Valentí, per mi, per l'harmònica, i es diu Totes les coses que vindran, i és el que tanca el disc i penso que és una bona manera de marxar a casa, perquè és una peça, aquest home és un gran compositor i va pensar en l'harmònica, no sé com tu vas fer, Valent, però a mi m'agrada molt. I Oriol, si li vols posar aquesta reverb, que quedarà això. Gràcies. Gràcies a tots. Gràcies.
Moltes gràcies. Gràcies per venir. Ja ho sabeu. Bernat Casares, el piano i els teclats. Grandíssim. Jordi Blanes, petit i gran alhora. Andreu Moreno, la bateria. Gràcies, Andreu. I el meu germà, Valentí Moya. Presentant aquest disc, Baggage, amb tot el carinyo del món. Gràcies per venir, gràcies Oriol, gràcies a tots. A reveure.